¿Tú te verías capaz de transportar esto durante un par de horas? Complicado. Si vosaltres cada dia abans d'anar a l'escola haguéssiu d'aixecar-vos a les 4 de la matinada per caminar un parell d'horetes i carregar 10 litres d'aigua, com arribaríeu a l'escola? Esgotats i esgotades. Creieu que podríeu estudiar? No. Així és com expliquen els alumnes que visiten l'exposició itinerant Més a prop, coneixement, compromís i cooperació, la relació entre el dret a l'aigua i el dret a l'educació. Aquí han pogut aprendre drets humans fonamentals i coses sorprenents com aquesta. Que els mosquits són més perillosos que els lleons. 600 milions. 600.000 persones moren cada any de malària. Sí? I en canvi de lleons, quantes persones ataquen? 250 a l'any. A part d'aquesta exposició, fins a finals de gener, diversos centres cívics del districte han programat tallers i xerrades per aprofundir en el tema dels drets humans. També s'ha organitzat un concurs d'idees per lluitar contra el malbaratament alimentari per a joves d'entre 12 i 30 anys. Si la porta una empresa, probablement...